Tu ets un veterà del voluntariat per la llengua, oi? Déu-n'hi-do, verdaderament n'he tingut un tou de parelles lingüístiques. I segur que en aquestes múltiples converses de tots els aprenents que has tingut han sortit un munt de paraules de pròpies del Penedès. Sí, a més fan una cara quan veuen, quan senten una paraula d'aquestes que la fem servir aquí i no la coneixen. Per exemple, ara he dit un tou. Un tou vol dir un munt. Doncs ni idea que un tou volia dir un munt, no? Com que ja les dius perquè les has sentit amb els avis i amb els pares, i ja diuen que aquesta paraula és una mica vandrellanga. Doncs sí, esclar, perquè la fam servir. A casa l'han vist fer servir sempre, doncs. Però en aquestes trobades tens l'oportunitat d'intercanviar coneixements, vivències, experiències. No és que me dóna motiu o peu algunes anècdotes curioses o simplement divertides que trobes de vegades pel que fa a la descoberta del vocabulari. Com que són típiques, ja no nota, ja les dius sense voler-les dir, doncs, ja, no sé si m'explico. A la festa major senten allò de visca Sant Fèlix Màrtir, que de Vilafranca n'és patró, i visca la festa major. Diuen Sant Fèlix, que no és Fèlix. Sí, seria Fèlix, però a Vilafranca diuen Fèlix. I a més, després de la festa major, quan arriben els castells, també van pujar un a l'altre, castells difícils, castells importants, i de repent, boi, quan som dalt, posem la cassola i després l'enxaneta. Boi, què? Boi vol dir quasi bé, en penedesenc. I cassola és l'aixecador, que aquí en diem cassola. I també se'n deia granota. S'aplica un munt de coses, no? Vam anar... vam fer una escalivada i vam torrapar i a boi se'ns crema. No sé, vull dir, doncs... A boi vam arribar al teatre i boi no hi vam caure. En un moment que tenia jo un aprenent, una noia procedent de Tunis, amb què vam fer bona relació, parlant un dia de tradicions vilanovines, se'm va córrer a parlar doncs, del costum que tenim a Vilanova de celebrar el Dijous Gras fent un xató. I esclar, dir la paraula xató vaig veure que feia una cara així com de molt parada, no?, d'incredulitat i xató. Esclar, ella, com a bona coneixedora de francès que era, va interpretar castell, no?, que és la traducció, i se'm va quedar mirant i vam riure totes dues, fins que va quedar entès, no?, que el xató era una menja típica d'aquí, i a partir d'aquí penso que, tant amb aquest mot com d'altres, aquest segur que no se l'oblidarà mai més, perquè ens va fer molta gràcia totes dues. Un cacarequec, el vendrelles, el que en general se diu una rosella, no?, o una gruella, però és un cacarequec. I catxar? Què és catxar? Sí, bueno, quan jugàvem de petits, de canalla, jugàvem a pilota al carrer, futbol, bo, no en dèiem, però a pilota al carrer, quan la pilota se'ns queia a l'hort o es queia dalt d'un balcó, se'ns catxava la pilota. Això es diu, i tant, això és catxars. I per la festa major, allò que passa, que a vegades el temps no acompanya prou i llavors es fa un aiguat tremend, cau l'aigua per la mort de Déu i llavors fa uns pèlags per terra que són... no van gaire bé per les sabates, ni per lliscar, ni per esquitxar-se. Un pèlag és un sot, és un llac petit o gran. Si és a un riu és un gran pèlag i si no són els pèlags del carrer. La xabuca és quan arribes a un lloc i trobes que hi ha un munt de gent i vols entrar perquè doncs, tu vas a un altre lloc però has de passar per allí amb un aixabuc de gent que escolti'm, per favor, deixi'm passar. I això és tot. Sí.